Bon dia i benvinguts a una nova sessió en la que repassarem l'actualitat econòmica. Com sempre, iniciarem el nostre recorregut parlant dels successos de mercat. Pel que fa a la renda variable, vam veure com la setmana passada els principals índexs globals van tindre un comportament mixte. Per una banda, a Europa, tant el DAX com el FTSE van caure, fruit de la fortalesa de les seves divises, i als Estats Units continuaven avançant en termes positius. Pel que fa a l'IBEX 35, finalment, a finals de setmana vam també tancar en termes positius. L'IBEX 35 va tancar a nivells de 10.571 punts, a l'Eurostoxx 50 a nivells de 3.648 i a l'Standard & Poor's a nivells de 2.872 punts. Pel que fa a la renta fixa, la setmana passada va estar marcada per la reunió del Banc Central Europeu i per les declaracions del governador Williams de la Fed, que tot seguit us explicarem amb més deteniment. Tot i això, aquestes declaracions van tindre unes conseqüències immediates amb les valoracions TIR tant del Treasury com del Bund. El Bund actualment es situa a nivells de 0,64%, el Treasury a nivells de 2,69% i la referència espanyola a 10 anys continua a nivells de 1,41%. Pel que fa a les matèries primes, l'or continua avançant, es situa a nivells de $1.350 per unça. Recordem que aquesta valoració va molt lligada a les expectatives d'inflació, que ara són més positives que fa uns mesos enrere. Pel que fa al Brent, es situa a nivells de $70 per barril. Això ve sustentat per la debilitat del dòlar i per la caiguda dels inventaris setmanals dels Estats Units, que és la 10a setmana consecutiva que cauen. Pel que fa a bancs centrals, us hem avançat dues intervencions. La primera, la del John Williams, governador de la Fed, amb la qual va dir que si les dades de creixement continuaven amb la força actual, no descartaven que es poguessin produir 4 increments de tipus durant aquest exercici. Pel que fa al BCE, el governador Mario Draghi va mantindre sense canvi les actuals polítiques monetàries, confiant que les poques probabilitats de que hi hagi una pujada de tipus aquest any són realment una realitat. Tot i això, va dir que amb un entorn de creixement del PIB actual superior a l'esperat i amb una major confiança de les expectatives d'inflació, els riscos actualment es situen amb el comerç exterior, concretament amb el canvi de l'eurodòlar. Com a conseqüències d'aquestes declaracions es van produir 3 moviments. El primer, l'eurodòlar va alcançar nivells de 1,25. Pel que fa al Bund, va superar la barrera del 0,60, ja ho hem comentat, actualment a 0,64%. I per últim, l'IBEX 35 va perdre els nivells de 10.600 punts. També va produir-se un comportament similar pel que fa a l'Eurostoxx 50. Parlant de dades macro, destacar que aquesta setmana estem immersos en la voràgine de presentació de resultats, tant d'aquí com als Estats Units. Pel que fa als Estats Units, aquesta setmana posem el focus a la presentació de dades de les grans tecnològiques com Apple, Facebook, Alphabet, Microsoft, Amazon, eBay, així com a Pfizer, McDonald's, Visa, DuPont i Time Warner com altres. Pel que fa a Europa, molt atents a les publicacions de Luxottica, SAP, H&M, ING, Siemens, Vodafone, Volvo, entre d'altres. Hem d'estar molt presents perquè el comportament dels actius durant aquesta setmana vindran molt lligats amb aquestes presentacions de resultats. Per tant, atents a aquesta setmana i la propera i ens veiem d'aquí 15 dies a la propera sessió. Moltes gràcies per la seva atenció.